Però volem acabar avui amb una activitat esportiva, però relacionada amb els més petits, Albert, perquè és el bademotri que es fa a les escoles de primària. Un bademotri que és una activitat que s'emmarca dintre del badesport amb un objectiu ben clar, que és el de fomentar hàbits saludables, com deies, entre els nens, entre els infants. Uns 1.050 alumnes de primer de primària de 36 escoles a Badalona participaran durant aquesta setmana en aquesta activitat en concret, en el bademotri, en la qual treballaran les seves habilitats motrius. Per animar els infants a participar en els exercicis, se'ls explica una història. El mag motri els ha convertit a tots en animals i si volen tornar a la seva forma humana hauran de superar un total de 6 proves. Proves que són físiques, com per exemple practicar hoquei, saltar com una granota o arrossegar-se pel terra com una serp. Visquin l'activitat física com una activitat de plaer, que coneguin instal·lacions de la seva ciutat que segurament no coneixerien si no els hi aportem aquest coneixement, i a més que creïn vincles amb altres companys i amb altres d'altres indrets de la ciutat. Hi ha algunes activitats que ens estan agradant molt. Hem fet la del hockey, que hem tingut a fer un tiguisaga, l'altra de portar amb la manta una persona. Albert, jo no sé si aquestes 6 proves tu les passaries, eh? Jo crec que ja tinc una edat, Montse. Jo no ho sé, això de l'hoquei i d'arrossegar-se com una serp, m'ho tinc clar. Hem de fer una mica de ioga abans per acostumar el cos i llavors ja veurem. Això, Albert, moltíssimes gràcies. A tu, Montse, una setmana.